va convocar els premis a l'ús del valencià en les Falles 2010, d'acord amb les bases aprovades per la Junta de Govern local en la sessió número 21 de 15 de desembre de 2009, les quals es van fer públiques i van conèixer les comissions falleres de la població. Després de la lectura de les llegendes presentades per les falles en el registre general i de la comprovació in situ dels monuments fallers i d'acord amb la puntuació que consta en l'expedient, el jurat decideix concedir els premis següents. Premi per a la falla